Bones, som en Marc, l'arranjador de la clica, i jo en Joan, el director, i us ensenyarem a cantar Colors. Colors parla sobre com fem servir els colors per expressar emocions. Per exemple, el vermell és el color de l'amor, de l'alegria o el perill. El blau és el color de la calma, de la tranquil·litat. I el gris és el color de la tristesa. I justament amb la tristesa és com comença aquesta cançó. Diu així: ho veus gris i ja estàs sol? Posa-li nom, deus estar trist. Ho veus blau i t'encanta el mar? Posa-li nom que estàs tranquil. Ho veus roig i et va l'amor, l'alegria o el perill? Si ho veus taronja, estàs feliç, el color dels bons amics. Ho fem tots junts? Vinga, 3 i... Ho veus gris i ja estàs sol? Posa-li nom, deus estar trist. Ho veus blau i t'encanta el mar? Posa-li nom, que estàs tranquil. Ho veus roig i et va l'amor, l'alegria o el perill? Si ho veus taronja, estàs feliç, el color dels bons amics. I ara, entonant, seria així. 3 i... Ho veus gris i estàs sol? Posa-li nom, deus estar trist. Ho veus blau i t'encanta el mar? Posa-li nom, que estàs tranquil. Ho veus roig i et va l'amor, l'alegria o el perill? Si ho veus taronja, estàs feliç, el color dels bons amics. Amb el mateix ritme i la mateixa melodia tenim l'estrofa 2. I l'estrofa 2 diu així. Diu: ho veus negre i tot tapat? Posa-li nom, que estàs tancat. Si ho veus verd, posa-li nom, l'esperança i el consol. T'omple d'optimisme el groc, si estàs rabiós o bé gelós. I el mateix que abans, si ho veus taronja, estàs feliç, el color dels bons amics. Ho recitem junts? 3 i... Ho veus negre i tot tapat? Posa-li nom, que estàs tancat. Si ho veus verd, posa-li nom, l'esperança i el consol. T'omple d'optimisme el groc, si estàs rabiós o bé gelós. Si ho veus taronja, estàs feliç, el color dels bons amics. I ara ho podem entonar, com hem fet abans, la mateixa melodia. 3 i... Ho veus negre i tot tapat, posa-li el nom, que estàs tancat. Si ho veus verd, posa-li nom, l'esperança i el consol. T'omple d'optimisme el groc, si estàs rabiós o bé gelós. Si ho veus taronja, estàs feliç, el color dels bons amics. A banda de les dues estrofes, tenim la tornada, que és aquesta part de la cançó que es repeteix diverses vegades. En aquest cas, la tornada diu així, diu: els colors són les coses del camí que pots seguir, has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Vale? Ho provem junts? Diu així, 3 i... Els colors són les coses del camí que pots seguir, has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Molt bé, anem a entonar-la. 3 i... Els colors són les coses del camí que pots seguir, has de saber quin color cada cosa et fa sentir. I repetim. Els colors són les coses del camí que pots seguir, has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Molt bé, doncs ara que ja sabem tota la lletra, ja podem anar a buscar un dels altres vídeos i cantar-la sencera. I ja sabeu, si teniu dubtes, torneu al principi d'aquest i torneu a fer-la lentament, d'acord? Que vagi molt bé. Sort i música!